jo no dit del Festival de Música Online de Nàuxara. Avui ens acompanya una cantautora de l'Hospitalet, Ramon Feijó. Bon dia, Ramon. Bon dia. En primer lloc, agraït-te que hagis vingut i ens hagis concedit aquesta entrevista i que participis en aquest projecte de Música en Xarxa. És un plaer. Doncs, bueno, explica'ns una mica qui és Ramon Feijó. Doncs Ramon Feijó és una dona que fa música, que s'expressa mediant la música i que escriu cançons i jo. Fa molts anys que t'hi dediques a la música? Sí, ja fa uns quants. Vaig començar cap al 93, més o menys, amb altres grups i fent substitucions de cantants i tal. I amb el meu projecte solitari doncs estic des del 2010, més o menys, que vaig treure el primer disc. Se t'ha passat pel cap la possibilitat de fer música d'autor, tot i la dificultat que té sortir o tocar a sales o arrossegar públic amb aquest tipus de música? La veritat és que no ho vaig pensar. O sigui, no, és una cosa que no... Vaig començar a fer cançons i ja està. No vaig pensar en aquest tema. Perquè, de fet, quan vaig començar a composar les cançons que són els meus temes, diguem-ne, no? No, ni tan sols em plantejava la idea de tocar en directe ni fer un disc. Anava a fer. Visualiza esos momentos, nuestros mágicos encuentros y su pasión. Sintetiza sentimientos, materializa tu recuerdo con una ola de calor. Y yo te necesito olvidar, no hago más que recordar tus besos, tus caricias, tus miradas y buenos días al despertarte por la mañana. Si es lunes, martes, miércoles, da igual, domingo vuelvo a gritar. Quiero cambiar el canal de mi cerebro, quiero ver un programa nuevo. Quiero cambiar el canal de mi cerebro, quiero olvidarme de que te quiero. La razón, no concilio bien el sueño, me despierto con los nervios de no saber de ti. Voy mendigando tus noticias y me desprecian y me humillan los que sí saben de ti. Instruments, i bé, ara doncs toco la guitarra, toco l'ukulele, bueno,
Sí, com a músic. Has crescut més com a músic. Sí. Bueno, hem vist també que tens una web, es diu monfrijo.com, que està molt bé perquè té molta informació, i bueno, que tens molta repercussió, que et fa molt de seguiment la gent a les xarxes socials. Com has aconseguit tindre aquesta repercussió? S'ha de ser molt pesat a les xarxes, perquè has de penjar moltes coses i publicar moltes coses i posar molts vídeos. I sobretot el més important, trobo jo, és posar vídeos. Els vídeos i les fotos és el que més li agrada a la gent. I llavors és qüestió també d'interaccionar amb la gent i contestar coses, publicar coses i bueno, estar allà, bàsicament. Creus que el món de la música avui dia, com diuen alguns productors, és el 80% imatge i el 20% restant l'obra de cadascú, o no estàs d'acord amb aquesta afirmació? Bueno, jo trobo que això és el que està passant avui en dia, no és el que hauria de passar. No, clar, el que està passant. Sí, jo trobo que sí. Avui en dia la majoria de la gent que està sonant a les ràdios o sortint a la tele tal, o amb els programes de vídeo són gent, doncs això, vídeos molt preparats per una estètica molt concreta, sí, jo trobo que no hauria de ser així, però sí, d'alguna manera sí que ho és. El teu últim treball, que es diu No quiero ser reina, l'has acabat d'enregistrar o com...? No, ja fa un parell d'anys. Ja fa un parell d'anys. O sigui, el podem trobar allà publicat, a les xarxes, o on el podem comprar? Es pot comprar a qualsevol concert, es pot comprar també a una botiga que diu Ultralocal Records, que està a Poblenou, i després es pot comprar a Lennons, també a Hospitalet, i a la perruqueria d'Espeinades, que està a Barcelona. Una perruqueria, molt interessant. Sí. Els 13 temes de No quiero ser reina han estat composats especialment per aquest disc, o eren temes que tu ja tenies i ara els has recopilat? No, hi ha un parell de temes que són del disc anterior, que era més, una mica més maqueta, no? I els vaig rescatar d'aquest disc, i després, amb el disc de mi primer pan, que és el que vaig gravar, hi havia 4 o 5 cançons que eren tipo mostrat, que estaven gravades amb veu i guitarra només, tipo acústic, i doncs aquests temes estan inclosos també, no tots, però sí que hi ha un parell doncs, que estan inclosos a aquest moment. Quiero ser la
que vine para hacerte sonreír. Estrellas, la que con besarte puede ser feliz. No quiero ser reina, quiero ser la que te anuda con sus piernas, la que entre sus labios hace que te pierdas, la que vive para hacerte sonreír. También viste que colaboras, diguéssim, de forma habitual amb... a la nit dels trobadors, sí. Amb els trobats. Com és aquesta experiència de trobar-te en una sala que normalment omplen i ha un públic força agraït? Home, és una gran experiència, perquè de fet normalment, hi ha dies que no passa això, però normalment el públic és molt respectuós amb els músics i això sempre, sempre t'omple molt perquè clar, estàs allà i veus que estàs tocant i que la gent t'escolta i que li agrada el que fas, no? I bueno, sempre és molt agradable això. I a més els músics que estan locats, no? A la nit de trobadores són gent molt maca i molt, bueno, molt bons músics. Consideres que la còpia física, diguéssim, està començant a desaparèixer perquè la gent cada cop aposta més pel digital? I com ho veus tu el fet de no treure còpia física, diguéssim, dels teus treballs? O com ho fas? A veure, jo fins ara he tret còpia física. Tant el meu primer pan com a Nosaltres Ser Reina he tret còpia física. Ara, pel proper disc, m'ho estic pensant, perquè costa molt de vendre després. I clar, és un esforç, és una inversió econòmica que has de fer i després potser la gent no es gasta aquests 7 euros i mig per al disc. No? I llavors trobes que tens 150 copies del teu disc a casa i que no saps què fer amb ella. Bueno, sempre és bonic tindre una mostra o per donar costos o per vendre els concerts. No? Jo, de fet, a mi m'agrada més el format físic, perquè no és el mateix. Si tens el format físic, tens la portada, hi ha algú que s'ha posat a fer una portada, hi ha algú que ha fet unes fotos, ja ho saps? I jo trobo que això forma part, no? de tota la creació. Però clar, sí que és cert que avui en dia la gent és molt més de digital, de descarregues de l'iTunes o no sé, no sabria què dir-te. A mi m'agrada més la còpia física, però jo no sé, quan arribi el moment ho decidiré, ara no ho sé. I en general com veus el món de la música actualment? Està molt complicat. Jo trobo que avui en dia, ja l'altre dia estava parlant amb un amic que també és músic i va dir una cosa que em va fer reflexionar, no? Que clar, abans hi havia molt poca música, o sigui, molt poca repercussió de la música i hi havia poca varietat, hi havia pocs grups musicals que tu poguessis escoltar. Avui en dia qualsevol persona a casa pot gravar un disc. I això què vol dir? Que tens molta quantitat de música per sentir, però aquesta música, no tota aquesta música és bona. Perquè clar, si tu graves a casa, potser per tu aquesta cançó és meravellosa, però per l'estat del món no. I clar, tens tanta varietat avui en dia que és molt complicat consumir tot això. Però bueno, també és una mica la liberalització, no? Del fet que no faci falta tindre un estudi. No, i és que de fet és fantàstic, perquè si no jo no faria les coses. Vull dir, si no fos perquè jo tinc el meu ordinador i puc gravar jo no faria, perquè no quiero ser reina si està gravat a un estudi. Però del meu primer pan, com el disc que estic fent ara, l'estic fent jo, vull dir que si no fos per això no podria fer-ho. Però és que jo també formo part d'aquesta gran varietat que potser no és necessària, no? En un moment donat. No? Abans tot el que senties a la ràdio, tot el que veies a la tele, era teòricament era bo, perquè hi havia uns filtres, que amb aquests filtres aquesta música arribava a un punt. Avui en dia tothom pot treure un disc, tothom pot cantar en directe. I, bueno, no te deja, es m'entén, no? I aquesta gran varietat també fa que no puguis consumir tota aquesta música i has de deixar coses de costat, perquè no pots, és que no tens temps de consumir tanta música. I llavors dintre d'aquest ventall de possibilitats i la música que potser això la pot fer qualsevol, tu què aportes al panorama musical o al panorama dels cantautors? Digue'm, alguna cosa que tu diguis, doncs això em diferencia. No, és que no t'ho sé dir, o sigui, jo trobo que més o menys cada músic és diferent a una altra música. A veure, hi ha gent que sembla molt a una cosa perquè té moltes influències, no? Jo suposo que tindré influències de la música que jo escolto, no? I per mi, potser, jo és una àrea superautèntica, però després arriba algú i em diu, ostres, tu me recuerda a la tal, o tu me recuerda a...
pensat alguna vegada que aquesta canció suena a... I jo no soc conscient, perquè això és tota la música que jo escolto a casa meva i d'alguna manera s'ha de reflexar en el que jo faig, no? Són les influències que jo tinc. Però què puc aportar? No sé. No ho sabria. De què parlen les teves cançons? D'experiències meves. Normalment d'experiències meves, d'experiències de la gent que conec, de... sobretot de sentiments.
part de que no són orgànic, perquè no ho és, no pot ser orgànic perquè no ho és, és que no, és molt complicat. Perquè jo puc escriure la meva lletra, jo puc treure quatre acords, però ni sóc una bona guitarrista, ni sóc una bona baixista, ni toco la bateria, ni saps? I llavors jo trobo que cada instrumentista ha de posar el seu de les obres. Doncs per la gent que vulgui seguir-te o que vulgui cercar per internet o vulgui comptar els teus treballs, ens podries dir una mica les teves adreces, de fanpage o tot aquest tema? Home, el més senzill és que entrin a la meva web, i a la meva web hi ha un apartat que posa contacte, que sembla que posa, doncs aquí hi ha el link per anar al Facebook, per anar al YouTube, tot. Però bueno, bàsicament si poses a Google Monfeijó, tu a sos final Monfeijó, Monfeijó.com. Sí, no, no, però això és la pàgina web. Sí, sí, a la pàgina web. Si va a Google i posa Monfeijó, et sortirà moltes coses, no? Soc molt pesada, ja t'ho dic. Pots mirar si vols. És un jarpón de Monfeijó per tot el llarg que no veus. Doncs bueno, fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta segona edició del Festival de Música Online. I bueno, esperem que puguis col·laborar i tens les portes obertes per col·laborar amb tot el que vulguis amb nosaltres. I res més, que estem encantats d'haver-te la fet. I fins aquí, ara escoltarem els seus temes, que segur que estan molt bé, i res més, moltes gràcies i fins una altra. A vosaltres.